Hola, Manu, què tal? Hola, Aitana. Quina recepta prepararem? Avui farem conill rostit a la catalana. Perfecte. Un segon plat ideal perquè el conill és una carn blanca amb proteïna d'alt valor biològic i baixa en greixos. I segon tenim els pinyons, que és un fruit sec que porta greixos saludables. Som-hi? Vinga, anem-hi. Per la recepta del conill a la catalana necessitarem conill, 300 grams, ceba, 150 grams, tomàquet, 150 grams, prunes deshidratades, unes 6 unitats, pinyons, un grapadet, 200 mil·lilitres de brou i oli i llorer. Tallarem la ceba a daus i el tomàquet a juliana. Sofrirem la ceba i reservarem utilitzant l'oli per sofreir el conill. A mitja cocció incorporarem la ceba i el tomàquet, añadint-li les prunes i, per últim, un got de brou.